Contra tot pronòstic, ja que no s'esperava fins al 10 d'agost, el jutjat d'instrucció número 1 de Tarragona ha aixecat aquest divendres el secret de sumari sobre les investigacions obertes per l'accident de l'empresa Iqoxe del passat 14 de gener. En aquest detalla que el jutjat investiga en tres peces, una de principal i dues de separades, tant a l'empresa Iqoxe com a dues persones físiques a les que imputa diferents presumptes delictes. La peça principal és la relacionada directament amb les causes de l'accident del 14 de gener, quan va explotar un reactor de l'empresa en ple procés de fabricació del producte MPEC-500, un producte que, segons les investigacions judicials, només s'hauria produït a la planta en 6 ocasions, al contrari del que explicava l'informe encarregat per l'empresa, que deia que era una pràctica habitual. Una altra contradicció entre investigació judicial i empresarial és que la primera apunta a que es va produir una fuita en una de les bombes del reactor, el que va provocar una reunió entre els responsables de la planta que van decidir continuar amb la producció. En canvi, l'informe d'Iqoxe només parlava d'una aturada que va reconduir-se sense més inconvenients. Encara relacionat amb l'explosió del reactor, la investigació apunta que Iqoxe desenvolupava la seva activitat amb una política d'augment de producció i reducció de costos que hauria portat a un deficient manteniment de les instal·lacions i a un insuficient número de treballadors per garantir les mesures de seguretat necessàries. Per tot això, en aquesta peça principal s'imputen presumptes delictes d'imprudència greu amb resultat de mort, lesions, danys i delictes contra el dret dels treballadors. Pel que fa a les dues peces separades, destaca la segona, ja que arran de les investigacions s'ha destapat que l'empresa realitzava una actuació negligent al fer vessaments directes al mar, perquè la seva depuradora no tenia capacitat suficient per tractar la gran quantitat de residus que produïa la fàbrica. En aquest sentit, apunta que per no ser detectats, aquests vessaments es concentraven a les nits i als caps de setmana i eren tractats amb productes per no ser percebuts. Per últim, la primera peça separada es concentra en investigar les actuacions empresarials en relació a les autoritzacions i llicències derivades de l'increment de producció de l'empresa. Per aquesta peça es podria estar parlant d'un possible delicte d'estralls. A la causa, de moment, es troben personades 12 acusacions particulars i 3 de populars.